Hola, bon vespre. Avui és un dia alegre. Doncs el que venim a fer avui és la renovació de quatre membres del Consell d'Infants. Quatre membres que ja fa un any que hi són i que doncs han aportat el seu gra de sorra amb totes les propostes que s'han anat fent durant aquest temps. I donem la benvinguda als quatre membres nous que estem segurs que aportaran tot el que tinguin a dins per poder fer el que han fet els seus antecessors. Eli? Esteu contents de poder-nos retrobar aquí amb els que ja fa un any que en formeu part i amb els que ara començareu a formar part a partir d'avui. Contents també perquè és el tercer curs que donem doncs, aquesta llum verda al nou Consell per tercer any consecutiu i perquè doncs, aquests dos anys hem pogut consolidar no, aquest òrgan de participació. Hem pogut tirar endavant projectes singulars pel poble i projectes molt personalitzats pel nostre poble. Hem pogut escoltar la veu dels infants. Heu pogut representar la veu de tots els infants, no? I volem seguir doncs, així. Per tant, continueu amb aquesta il·lusió, aquestes ganes de fer, que sempre heu tingut els que us han precedit, ja que ja no hi som, perquè ja fa dos anys, doncs, l'any passat vam fer el primer relleu, no? Molt contents de com ha anat aquests anys, molt contents també de veure això, no? Les ganes que sempre, quan s'ha vingut a les vostres classes, a tornar-vos a demanar la participació, doncs la il·lusió que es veu a les vostres cares, ho diu tot, no? Vull dir que al final és això, és un òrgan molt viu, és un òrgan molt... que dona molt optimisme no? També als adults, no? Perquè quan ens veiem aquestes ganes de participar i de fer coses pel poble se'ns encomana a tots i dir-vos això, que mirarem de trobar la forma, com hem fet fins ara, d'adaptar-nos a les mesures i a la situació que tenim, perquè no hi ha cap altra. Si podem, aquest any ja voldríem fer les sessions de forma presencial dintre d'horari lectiu, així no afectaria, diguem, a les hores extraescolars i tot això que ens ha passat aquest any. Però bé, seguirem adaptant-nos. Com a dinamitzadora de l'Espai Jove també ens ajudarà a dinamitzar el Consell d'Infants. Ja havia estat amb nosaltres el primer any, ja va veure néixer aquest òrgan i bé, avui doncs, benvinguts els nous i a seguir treballant com heu fet fins ara, molta responsabilitat i molta decisió que heu demostrat tots aquests que heu estat fins ara formant part d'aquest òrgan participatiu. Ara si Eva o Josep voleu dir unes paraules. Bé, doncs ens alegra veure cares conegudes i cares noves. Feia temps que no ens podíem trobar, bé, sí, ens havíem trobat fa poc, però durant tot aquest temps de pandèmia no ha pogut estar normalitzada la situació, per tant, bé, benvinguts i benvingudes de nou i nosaltres molt contents de tenir-vos aquí. Tampoc em voldria estendre gaire, però mireu, hi ha una frase que a mi m'encanta i que potser ja l'he dit altres vegades, perquè el que ens passa a la gent gran és que ens repetim i que a vegades tornem a dir allò que ja hem dit, que ja ho sabeu que ho fem això la gent gran. Doncs diuen que en el món hi ha tres tipus de persones: les que no saben que passen coses, les que saben que passen coses i les que fan que les coses passin. I segur que vosaltres sou d'aquest tercer grup, vosaltres feu que passin coses i que passin coses i que vosaltres en sigueu els protagonistes no és ni sort ni casualitat. Esteu aquí perquè segurament les vostres companyes i els vostres companys han confiat en vosaltres i han pensat que éreu els millors per ser els portaveus dels seus problemes, de les seves inquietuds, i perquè segur que vosaltres éreu les persones més adequades
per fer canvis. I això és important i per vosaltres ha de ser un orgull. I això us ho heu de gravar i tenir-ho present ara i més endavant, perquè és important fer coses. Al final és veritat que el món canvia quan les persones fan que les coses canviïn. I en el futur ho heu de continuar fent. Feu-ho sempre amb molta il·lusió i tant de bo que conforme aneu creixent us tornem a veure aquí en el Consell d'Adolescents, que això voldrà dir que continueu fent molt bona feina i que continueu tenint la confiança de les vostres companyes i els vostres companys i que continueu fent coses molt bones pel poble i fent-lo créixer, mirant-lo d'una altra manera i aportant projectes que són importants per vosaltres i que en el futur aquí quedaran i que quan vosaltres passeu pel carrer i veieu allò que heu fet, doncs n'estareu molt orgullosos. Bé, jo no us conec encara, tinc moltes ganes de conèixer-vos, tinc moltes ganes de treballar amb vosaltres, perquè com ha dit l'Eli, el primer any hi vaig ser i em van sorprendre molt els vostres companys, no m'esperava les idees que van tenir i estic segura que vosaltres en tindreu d'iguals o de millors. Així que simplement dir que proposeu molt, pregunteu el que no tingueu clar i feu coses perquè és el que us toca. I sense que sigui cap mena d'obligació, però crec que us ajudarà molt a vosaltres, als vostres companys, tenir coses al poble fetes per vosaltres i proposades per vosaltres. Que a vegades sembla que els grans ho facin tot i en el fons ho heu de fer servir vosaltres. Així que, res, amb ganes de començar a treballar. I ara, potser els noms voleu donar, o sigui, voleu explicar-nos el que us ha portat doncs, a presentar-vos, a poder voler representar el vostre grup classe i a formar part d'aquest Consell d'Infants. No sé si volia parlar, Lluís. Hola, em dic Lluís i vull ser conseller del Consell d'Infants perquè m'agradaria millorar el poble. Gràcies. A l'Arlet. Hola, em dic Arlet i estic molt orgullosa de ser del Consell d'Infants i el representaré també com sàpiga i seré la veu de la meva escola. El Pol. Hola, em dic Pol. Faig 5è de primària i m'agrada molt ser Consell d'Infants per ajudar el poble. I la Núria? Hola, em dic Núria i em vaig presentar al Consell d'Infants perquè m'agrada molt ajudar i m'agrada que facin coses, facin activitats al poble, pels infants i per tothom, i m'agrada que tinguin l'opinió als infants. Moltes gràcies. Doncs ara hauríem de fer l'acte de possessió del càrrec, vale? I estem cridant pel nom, i si cas aixequeu i veniu a firmar la vostra acta de presa de possessió que feu del càrrec. Vale. Aneu venint cap aquí a l'Arlet. Thank you.
han signat els nous consellers del Consell d'Infants. No dubteu en proposar, fer, dir, venir-nos a veure sempre que ho cregueu convenient. Tampoc quedeu de, juntament amb, amb els vostres companys, de aportar-nos tot el que els vostres companys, els vostres amics, us diguin que vulguin aportar aquí a l'Ajuntament. Vosaltres ja fa un any que sou, ja sabeu la dinàmica, doneu-los-hi un cop de mà perquè s'adaptin el més ràpidament possible al Consell, d'Infants, i bé, l'enhorabona per ser aquí i moltes gràcies per tenir les ganes de aportar millores a aquest poble i d'intentar que aquest poble sigui cada vegada millor. Gràcies per ser-hi. Gràcies.